Bou i arròs és el plat de la Festa Major que ara fa 3 anys va recuperar el col·lectiu del Bou de Reus. Ho va voler fer a través d'un sopar popular que cada cop suma més fidels. La prova més evident es va tenir ahir, quan es van exhaurir ràpidament les racions que s'havien preparat. Prop de 350 racions de bou i arròs es van repartir al sopar popular organitzat pel col·lectiu del Bou de Reus i el casal Despertaferro. La plaça de Barís Fàbregas es va omplir de reusencs que volien degustar aquest plat tradicional de la Festa Major i que fa 3 anys que el col·lectiu de portadors del Bou de Reus va recuperar. A més del plat de bou i arròs, la gent també va poder degustar fruita de temporada, coca amb cireres i un tastet de masclet, la beguda típica de la Festa Major. Aquest any el sopar popular ha deixat el seu emplaçament habitual, les peixateries velles, per situar-se al Pallol. Tot i que els responsables del sopar estaven satisfets amb el seu habitual escenari, el fet que aquest acte coincidís amb el concert de l'Orfeó Reusenc ha fet canviar la ubicació. És el primer cop que es fa al Pallol. Ens van comentar que com que hi havia d'haver el concert de l'Orfeó, que les dues coses, que es feia coincidir les dues coses alhora, que a les peixateries és una plaça molt petita i no hi cabria. Doncs bueno, vam acceptar de venir aquí, ens agradava molt les peixateries, però és un lloc molt petitó i molt bonic, però bueno, doncs, si aquí ha d'anar millor, doncs venim aquí. Els preparatius es van dur a terme al llarg de tota la tarda i tot i que el sopar no començava fins 2:15, abans de l'hora marcada desenes de reusencs ja feien cua. Malgrat el canvi d'espai, l'organització es mostra molt contenta amb els resultats obtinguts. Molt positiu, vull dir, cada any ve més gent, intentem fer menjar per més gent, però cada vegada ens veiem doncs, sobrepassats per la gent que ve, però vaja, això ens omple d'alegria. Tot i les previsions, el creixent nombre d'assistents que s'han sumat en aquesta darrera edició del sopar popular va fer que no sobrés cap ració de bou i arròs.